El que vull deixar molt clar, que no hi haurà... El Centre Cultural de Cardedeu es va plenar de criatures de l'infern. Montserrat i la seva ajudant feien tot el possible per poder presentar el nou llibre de la trilogia, però tres dimonis no les deixaven en pau, degut a que la sala estava plena de mortals. Però va ser així que van començar a repartir banyes de diable perquè ho deixessin de ser-ho. Al començament, tot van ser agraïments per a les persones que havien ajudat a Montserrat a escriure i a publicar aquest seu segon llibre. Doncs aquest llibre és el segon d'una trilogia. L'any passat vaig treure el primer, que era l'Aura. Això és la trilogia de l'Aura. I aquest és el segon llibre, que es diu El Retorno. I és un llibre que està basat en un dimoni que s'enamora d'una noia mortal. I arrel d'aquí comences a sorgir problemes perquè el seu germà no està d'acord amb tot això. Val? Llavors, a partir d'aquí comença a haver-hi una miqueta més de problema en aquest segon. Hi ha molta emoció, hi ha molta més aventura, hi ha molta més... L'amor queda una miqueta més de costat, perquè a més el narrador és en primera persona, i en el primer llibre narra el que seria el dimoni bo, i en aquest narra el dimoni dolent, diguem. Llavors, clar, és una miqueta també més pujadet de tono, perquè aquest dimoni té tots els defectes que pugui tenir un dimoni a tots els nivells. No? És maligne, és viciós, és pervertit, és tot això. Un cop que tothom ja era immortal, van donar pas a un vídeo per recordar què va passar el primer llibre i d'aquesta manera poder entendre millor el segon. Finalment, els amants de la lectura van poder passar una tarda plena de fantasia.